la presentació de... Ara farem videoblog. No us he fet, pogués en directe, jo sé per experiència que he vist. Estamos en directo. Bon dia, al matí de dissabte. Són les 8:17 i estem aquí acabant d'esmorzar i ens anem cap a Lleida. És el primer cap de setmana desconfinats i tenim ganes de fer moltes coses. Però avui tenim moltes coses. A veure si ens en sortim amb tot. Hi ha molts vídeos de hacen las infracciones y los cuelgan en internet. Y así son descubiertos. Carreras ilegales. A la sexta surt. Està molt tronada. Bueno, he dit que anàvem a Lleida, però no què anem a fer? Anem a buscar una cosa a Wallapop. Anem a buscar-ho i tornem. Hem d'anar a buscar unes rajoles hidràuliques per l'obra de Barcelona. Bueno, hem estat buscant moltes rajoles hidràuliques antigues i perquè tenim uns trossos que els hem de reemplaçar. I les més econòmiques i que ens encaixaven més estaven a Lleida. Per tant, a Lleida anem. Doncs hem hagut de matinar un dissabte per anar a buscar les rajoles. Després haurem d'anar a Barcelona directament a deixar-les a l'obra. Us aprofitarem, com que ja estarem a Barcelona, per veure uns amics de Barcelona. I a la tarda tenim plan d'Eurovision. Un sopar, i com que hi ha Eurovision, ens hem dit que volem mirar amb Eurovision i suposo que farem un plan tot junt. Bueno, us anem ensenyant el nostre viatget. Falten 2 minuts. Ens ha trucat el senyor que es retrasarà potser mitja hora o una hora, així que anem a mirar, però sembla que hem arribat a un poble molt poblet que no sabem ni si hi haurà bar ni res per estar. Bé, ens esperarem a que arribi. Són les 10:30. Bon dia! Què és aquesta cara? On som? Jo crec que justet, aquí. Cabra, o sigui, molt arronsada, clar. Pues ni tan mal, mira. Poses els peus aquí sota? Jo, per mi, perfecte. Home, doncs és bona idea. Bueno, com veieu, estem fent proves per poder dormir al cotxe, que a l'estiu ja ho fèiem, però clar, abans de que hi hagués el Josep. Llavors estem veient de com posar el matalàs sense treure els seients del mig. Ja hem carregat els paquets. El Josep ja ha mamat. I ara ja tornem de camí. Pròxima parada, la Panadella, a fer un pipí, que és l'àrea de servei preferida del Pau. Vaig a conduir jo ara. Som-hi! Doncs a la Panadella venim moltes vegades. Espera't, que hi ha gent i em fa vergonya. Bueno, doncs la Panadella venim moltes vegades perquè anem molt al Pallars Jussà i de tornada sempre parem, perquè al Pau li encanten tot el tema una mica que tingui a veure amb la decadència. A mi em recorda com la pel·lícula Cars, que hi ha aquell poble que vivien només de la gent que parava, doncs igual. Pipi fet, avui no menjarem res, però normalment mengem un entrepà, que els fan molt bons, la veritat. Els cambrers amb la camisa blanca, pajarita negra... Aquí deixem. Us la recomanem. Hola! I el que no havíem fet mai és posar gasolina, perquè normalment l'anem a posar a algun bon àrea, que és molt més barata, i a més ara la gasolina està caríssima. Hem ficat només 30 euros per ficar després
després en una altra més barata, perquè aquí és Repsol normal. I ens han regalat una barra de pa, que això no ho havíem vist mai i no ens havíem fixat en aquest forn de pa. Mireu. Ai, aquest lloc guanya punts per a moments. Què veus? Està molt emocionat per veure coses després, pobretat, tot el matí al cotxe. Ha dormit tota l'estona. Ha mamat ja al cotxe, però patim perquè jo crec que el restaurant estarà una mica actiu, normal, pobret, perquè porta tot el rato dormint, però bueno. Anem a veure el Dani i el Pablo. Eren companys de pis del Pau, que vivien de fet junts al pis que estem restaurant. I jo vaig anar a viure al pis i vam estar vivint un temps els tres, el Pablo, el Pau i jo. I res, anem a dinar. Per cert, encara no hem descarregat les rajoles, però perquè com que hem anat més tard del que pensàvem, anem primer a dinar i després ja tornarem i anirem al pis a descarregar. Tenéis que abrir una... Ja, és que no sé si seria apreciable. Hacer un negociet, ¿no? Ah, ja. Perquè realment hi ha un cafè molt infame, ¿no? Llavors, no sé. No, Clara? No hi ha cap lloc que hi hagi un cafè bo. Esto puede ser un trabajo de asesoría para Carlos. Però hi ha gent com vosaltres, així com joves hipsters que vulguin viure al camp. No, crec que no. No, més a casa del Camp, cabrón. Hòstia, No, sí, pobre. Descarregant les rajoles. Molt bé, doncs ja hem acabat de posar les rajoles al pis. M'he descuidat de gravar-vos i no podreu veure gaire, però crec que sortirà en algun altre vlog. I ara marxem cap a casa a preparar el sopar, que vindran uns amics a picar alguna cosa i a veure'ns, que fa molt temps que no ens veiem. Portem estona ja a la Gran Via. Ens ha fet molta il·lusió venir. La veritat és que feia un temps de primavera, dic, ostres, aquí a Barcelona jo no recordava que no feia fred i que no s'havia d'engegar la calefacció, comparat amb dinars. I hem pogut anar a un bar hipster, que això sí que ho trobem molt a faltar. Però no tant per ser hipsters, però el cafè està més bo. Bueno, sí. Tinc les dents brutes que no m'ho puc treure amb els ferros. És cap novetat més. El Josep, que està bastant bé, per aquí. Ha plorat una mica al final del sopar, del dinar. S'ha calmat, l'hem posat a la motxileta i ha estat tranquil i com que li agrada molt mirar tot, doncs ha estat entretingut. No, però vull dir que no trobem a falta ser hipsters, trobem a falta el cafè. Jo també soc hipster una mica. Ja, bueno, potser sí. Ostres, sí, fins que hem entrat a fer pipi, dic, ostres, hi ha uns nois i unes noies aquí molt moderns tots, allà estudiant. Preparant unes truites de carbassó, tenim la ceba, tenim el Josep, anem a canviar les caques. Sí, a mi ja quan no tens una nit, diu... Mama!
montón de ganas. O sea, por todas, que tenemos que ir a Torino. No, está bien. ¿Atraes compositos? Ai, ai. Del voto Demoscòpica! Ay, ay, qué sé. con 30 puntos. Mira, mira, mira. Home, si estan xugueires... Tansuqueira. Es poden anar, llavors? Quin punts el Chanel? Guanya Rigoberta. 8. Otorgan 20 puntos a Chanel. I ara no pot guanyar Ara, ja. ojo, que el vot del públic Però no hagi fet guanyar el xuguer. Però pot anar tan xuguera si... A través de sus mensajes y llamadas. Uau, que fa! Un moment, és que haurien d'estar enfocant a la Chanel, no a aquests dos. Ja, però no ho saben. No ho saben, no? Oh! Hòstia. Bueno, queden segons, no? No, se'n vaig Chanel. vaig Chanel, ja està. Va Chanel? Clar. No m'ho crec. Què és això? Que fort, va Chanel. Ja, llavors no hauria... Per al jurat, l'està Que fort! Que fort! Uau! Party's over. Bueno, una mica agradols. Un final una mica inesperat. Jo crec que tots pensàvem que la Rigo aniria a Eurovision. Jo tenia una coseta aquí, però que la Chanel aniria, la veritat. No estic enfadada. Crec que la Chanel ho ha fet molt millor que la Rigoberta. La Rigoberta l'ha desafinat bastant. És l'única que ho ha fet pitjor que l'altra semifinal. Que la semifinal, vaja. Tots han millorat la semifinal i la Chanel haig de dir que és impecable i ballant com balla no li tremola la veu, afina molt bé, o sigui que no hem de patir per ella a Eurovision. El tema era què havia d'anar, si havia de tenir un símbol, si no, el missatge, tot plegat, no? Però bueno, ja està, a tope amb Chanel i ara anem a tope perquè a Eurovision, ja està, a guanyar Espanya. Vinga, arriba! No em vull mullar políticament en aquest videoblog. Destacat de caca. Destacat de caca. Què? Totis. Bon dia, família. Aquí estem, ja massa tard, 11:45. Acabant de preparar l'esmorzar. I avui és un dia més tranquil·let, avui anirem a casa dels meus pares a fer un dinar per despedir la Blanca. Dimarts se'n va a Erasmus i res, per tenir una estona tots junts abans de que marxi. Que, bueno, només estarà fins al... Bueno, encara no sap fins quan realment, però els exàmens acaben juny, juliol, més o menys. A veure, seria xulo anar? Anirem amb cotxe? O és massa lluny? A veure, no sé. Seria guai anar, però no sé si anirem, no sé pas.
pensar Gran Canària. Se'n va, la Blanca se'n va. Les Palmes. Estava pensant.